Hola! En aquest episodi posarem en pràctica tot el que hem après al llarg d'aquest viatge. Hem parlat de salut, de nutrició, hem cuinat, hem parlat d'entrenament i de psicologia, hem valorat la importància d'entrenar en grup, hem parlat de roba esportiva i ara, després de tots aquests aprenentatges, correm. En aquest episodi, la mama, Marta, Ivan i jo ens desplacem fins a Barcelona per córrer una cursa de 10 quilòmetres. No fem esta cursa per guanyar, la fem per gaudir. Acompanya'ns en aquest procés, des que sortim de Tortosa fins que arribem a la meta. Això és A Poc a Poc. Igual això no us ho havíem explicat encara, però és que els quatre ja corríem junts abans d'Ivan i jo ser parella. Jo faig atletisme des de que tenia 9 anys i Ivan n'ha fet tota la vida. Va ser ja una mica més grans que vam coincidir al mateix grup. La mama i Marta corrien juntes al grup d'adults, al grup al qual jo ara també corro. Així que això ve a ser una cursa de mares i fills, d'amigues i de parella. Esta és la meva primera cursa després de l'operació. Estava una mica nerviosa per com respondria al nas, per les sensacions que tindria, però al final només deixava de ser una cursa més. Una cursa per a gaudir, per a disfrutar tots junts. I aquí mos podeu veure ja tots preparats en les motxilles perquè vam vindre de bon matí des de Tortosa i no teníem on deixar les nostres coses, així que me les vam portar damunt. Per a culminar el projecte de poc a poc, em proposava fer un repte. Degut a l'operació, les coses no van poder ser com jo esperava. Però la vida és així, no? Plena d'imprevistos. I aquí estem, els quatre, corrent esta cursa. Primer quilòmetre. La cursa del Corte Inglés és una cursa solidària a favor de la Fundació Johan Cruyff, que dona suport i desenvolupa projectes esportius per a nens i nenes en necessitats a tot el món. Veu, no? Lo subidón d'adrenalina que es corre una cursa d'este tipo. Tres quilòmetres. Vale, el 4 no el vaig gravar. Començava a estar cansada. Però aquí, quilòmetre 5. ¡Vamos! I mireu-les elles, les verdaderes heroïnes. La veritat és que som molt afortunats de tenir-les com a mares. I és que a banda de ser increïbles, és que estan fortíssimes. Ja voldrem a la seva edat estar així de fortes. ¡Vamos, vamos, vamos! I arribem a l'avituallament. Vamos, ya está. Aquí ja anàvem una mica cadascú com podia. Feia calor, ja es començaven a notar les cames. I és que ja portàvem 8 quilòmetres. ¡Vamos! Vamos! ¡Vamos! No! Això ja està aquí. Ja ho tenim. Ja ho tenim, això! Vamos! Ja ho tenim! Aquí, però no us atureu, aneu caminant, no us aixequeu a meta perquè són molts atletes. 50.000 en total que es veu aviat. Ai! Vale, sí, estava ofegada. Quin dia tan xulo.
Gràcies per acompanyar-nos en este viatge. Fins aquí l'episodi 9.